Doncs som tot just aquí a la Porxada. Com veieu, s'acaben d'encendre els llums de Nadal, l'esdeveniment que ha marcat l'inici d'aquestes festes nadalenques, una època de les més esperades pels més petits i petites de les cases, però no només per ells, sinó per tothom. És una època màgica, on els somnis es fan realitat. I és que avui, aquí a la plaça de la Porxada, hi ha hagut la rebuda dels patxes gregorins i gregorines, que han estat aquí oferint la seva alegria, els seus balls, la seva passió pel Nadal. I a més, després també han aparegut el patxa Gregori i el patxa Picarol i la patxessa Llum, que gràcies a ella s'ha pogut donar doncs, aquesta encesa de llums de Nadal que doncs, acompanyaran a Granollers durant totes aquestes festes. Com veieu, la plaça de la Porxada està plena de gom a gom. Els nens i les nenes estan emocionadíssims, igual que nosaltres també. I res, ara ja aquí hi ha l'acte final, l'actuació final. Us deixem una estona perquè la veieu.